Caldes és un dels 28 ajuntaments de la comarca que forma part de l'AMI, l'Associació de Municipis per la Independència, i ha estat el primer de Catalunya denunciat per la delegada del govern espanyol, María de los Llanos de Luna, per pagar una quota a aquesta entitat. La carta va arribar divendres i la demanda considera que aportar aquests diners és malversar fons públics. Evidentment, nosaltres defensarem la nostra posició, defensarem la llibertat, l'autonomia del nostre Ajuntament i defensarem que, evidentment, això no és una malversació de fons públics. Ans al contrari, el que realment és una malversació de fons públics és que la delegació del govern es dediqui a utilitzar recursos que són de tots per perseguir els ajuntaments, que paguem quotes, que ens declarem territori lliure. L'alcalde qualifica la demanda de disbarat. Apunta que l'AMI és, com altres entitats, una eina més per defensar els interessos dels ajuntaments, de manera col·legiada. Però afegeix que el fet de tenir com a objectiu assolir la independència i participar en actes com el del juliol a la Garriga molesta la delegada del govern. Caldes té el suport de la resta de l'associació. A mi em sembla que això jurídicament serà molt complicat de que pugui prosperar i es pugui aguantar. Nosaltres, evidentment, tenim la col·laboració plena de l'Associació de Municipis per la Independència per defensar-nos. Segurament comptarem amb l'ajuda dels seus serveis jurídics, perquè no és un atac només contra l'autonomia local de l'Ajuntament de Caldes de Montbui, és un atac contra l'Associació de Municipis per la Independència. La denúncia no agafa per sorpresa l'Ajuntament, ja que fa uns dies el diari El Mundo va avançar que alguns consistoris rebrien aquestes cartes. Per tant, tampoc es descarta que puguin arribar demandes com la de Caldes a altres pobles de l'AMI.